Doncs la veritat és que estic molt contenta perquè tant el premi a millor pel·lícula com a millor guió són reconeixements molt grans i molt bonics. Ha sigut un procés de guió molt llarg, que hem fet amb molta cura, que ha requerit molta investigació i molt de rigor pel tema de la pel·lícula, i que es reconegui aquesta feina que ha sigut l'esquelet clau de tota la pel·lícula és d'agrair, i òbviament el premi a millor pel·lícula és el millor premi que una pot desitjar. Muy bien, la verdad es que la vida se ve con otros ojos, con una yopa en la mano. It's my first awards like Best Director. It's very important for me because we have a prize like a Best Film, Best Actor, Best Debut, but the make and made film like Best Director, it's the most for director, I mean, in the whole world, you know. That's why it's my main awards at this moment in my life. And muchas gracias por this. Pues molt bé, molt bé. Per començar, perquè és el premi del públic i guanyar-lo a Calella, doncs, a veure, vaig invocar també una mica mi ejército de familiares i amigos, però igualment fa especial il·lusió. I després actriu, que bueno, és un orgull que una actriu aconsegueixi el premi, i bueno, gràcies de part també de l'Adrián, que no ha pogut estar aquí, i de la productora. It's a real honor to win this, to come over from America and to win here in Spain, and win particularly Best Actor. It's a real honor. The festival's great. Thank you so much for having me and the film Out and About. It's a pleasure to receive this award and all that it means. It's like really work. It's work and work and work, and people who can help and build a thing like this. So it's a pleasure to receive this award. Pues supercontenta, la veritat, supercontenta per Òscar, per Begoña i per Tirso, perquè crec que és un reconeixement molt merescut i supercontenta.